Selva per ensenyar-vos un brunch que és super top. Fa un any que van obrir, es diu Me Time, i ara us l'ensenyaré. Tenen ple de productes ecològics, productes de proximitat, i és molt i molt saludable. Ara mateix, Foodlovers, em trobo a la seva terrassa. Tenen una terrassa molt xula i ara anem cap a dins, que veureu el seu interior. És molt i molt modern, la seva decoració és molt mona, així que acompanyeu-me. Bé, doncs ens trobem a l'interior del Me Time, que té una decoració molt acollidora i amb un toc nòrdic. Us vull parlar del públic vegà i del públic que té al·lèrgies. No us preocupeu, les persones que tingueu al·lèrgies podeu venir tranquil·lament perquè tenen una carta especial per vosaltres. I les persones veganes tampoc us heu de preocupar perquè tenen plats per vosaltres també. Vull afegir que no tenen fregidora i que no tenen productes processats. Aquí tenim els 7 plats que m'acaben de portar, que tenen una pinta brutal, i ara us aniré ensenyant plat per plat. Aquest és el meu plat preferit, que és aquesta torrada amb alvocat, ou potser salmó, que marinen ells, i aquesta torrada és amb farines ecològiques i massa mare. Continuem amb aquesta vedella ecològica, amb aquest tataki de vedella, i amb aquesta gratin de patata. Continuem amb el tercer plat, que és el guacamole totalment casolà, amb aquestes chips de plàtan. Aquests són els ous remenats amb l'ou ecològic, amb aquests pancakes salats, alvocat i xampinyons. Aquesta és l'amanida d'arròs integral amb maduixes del Maresme, tomates cherry, i també que no hi falti l'alvocat. Ara ja anem a les postres. Aquests són els pancakes de xocolata, amb xocolata 100% cacau. I per últim tenim aquest iogurt de coco amb la granola i les maduixes també del Maresme. I ara us ensenyo els tres sucs. Aquí tenim el suc de meló 100% natural. Tenim el té verd fred i el té matcha. Jo ja he acabat aquest brunch, que estava boníssim. És un restaurant, el Me Time, que té producte ecològic de proximitat i és un restaurant molt saludable. El Me Time, segons els propietaris, és essència. Diuen que no és un simple restaurant només per omplir panxes. És molt important alimentar-se de forma conscient per nutrir-se. És important saber com escollim els aliments i quins nutrients els aporten. Foodlovers, l'alimentació és el tot i amb ella nutrim el nostre cos, la nostra ment i la nostra ànima. Amb tot això i molt més, us deixo aquest reportatge. Espero que us hagi agradat moltíssim.